del punt U, li puc parlar jo, senyor Castelló. De totes maneres, si vostè me deixa, jo també li faig el símbol del 2, que és molt a la valenciana i a esta bancada, doncs ens agrada molt. Mire, que vostè me diga que les ONGs ara estan descontentes, doncs jo li puc contestar molt fàcilment. Les ONGs, totes, i les entitats socials, totes demanaven i ara tenen el que amb vostès no tenien, transparència, transparència en els pressupostos, transparència que ben bé els haguera vingut quan vostès regalaven diners de tots els valencians i valencianes a fundacions com Aigua i Progrés. I si tornem a les esmenes, la veritat és que entenc perfectament que vostè estiga totalment descol·locat perquè s'ha passat tota la sessió xerrant. Estava jo intervenint i li han tingut que cridar l'atenció, senyor Castelló. És que vostè se té que sentar una miqueta. I sobretot si té que intervindre després, per favor. Mire, l'esmena al punt 1, li ho explicaré ben facilet en Ababalà, si vostè vol. L'esmena al punt 1 el que fa és centrar i otorgar responsabilitats a qui realment les té. I otorga responsabilitats en aquestes campanyes al futur òrgan de direcció de Radio Televisió Valenciana, que així triarem. I otorga responsabilitats al Consell Assessor de Radio Territorial de Radio Televisió Espanyola, que així hem triat. O és que vostè no creu en la democràcia, senyor Castelló? És això, és això. I me damunt me ve i me parla vostè d'incoherències i de retallades. Sap vostè quina retallada estem patint encara? Estem patint que el 2014 el senyor Alberto Fabra triplicava la publicitat institucional d'1,5 milions a 5,5 milions d'euros, llevant diners a sanitat, a educació i tancant Canal 9. Això és el que farà el seu Consell. I mire, per acabar, no ens estranya les seues intervencions, no ens estranyen gens ni miqueta. Entenem que la seua solidaritat i la seua cooperació no siga la de la resta de mortals, perquè entenem que la seua siga la d'omplir-se les butxaques i, finalment, acabar en Picassent com el senyor Blasco. Moltes gràcies. Moltes gràcies, vostè diputada.